Les obres als ponts de Montserrat, Sant Pere i Passeig ja van a ple ritme. Les tres actuacions, finançades amb fons europeus, sumen una inversió de 3,2 milions d'euros. La que tindrà més afectació a la ciutadania és la del pont de Sant Pere. Estarà completament tancat des de dimarts i fins al 27 de maig. En 8 setmanes, els vianants hauran de fer servir el pont del Passeig o la passera de Sant Valentí de recorregut alternatiu. Les obres consisteixen en la consolidació estructural del mur de contenció i la rehabilitació del pont, també un nou paviment accessible, la renovació de la recollida d'aigües i una barana nova. Al pont de Montserrat han començat les obres de reparació de l'estructura de formigó, que duraran 4 mesos. Està molt malmesa i danyada pels nius de coloms que s'hi fan. Quan acabin aquests treballs, les tasques es traslladaran a la part superior amb la reurbanització de la carretera de Montcada i l'ampliació de les voreres que quedaran separades a la calçada per un pretil. Es col·locarà una barana nova per donar identitat al pont. Mentrestant, el pont del Passeig ja està potes en l'aire. Es reparen els elements estructurals amb un millor drenatge, impermeabilització del paviment i es reurbanitza la part superior. La meitat sud està tancada i s'ha aixecat el paviment del carril pintat de verd destinat al vianant. Ara només hi ha un carril de circulació per sentit i els vianants han de passar tots per la vorera nord. Quan acabi la primera fase, en 3 mesos, es treballarà a l'altra part. A només 200 metres s'afegiran en unes setmanes les obres a la plaça dels Museus davant del Castell Cartoixa. Es substituirà el paviment de fusta per peces de formigó prefabricat, s'enjardinarà l'espai i s'hi col·locarà mobiliari urbà. Aquest mes també han de començar les obres a les places de Rosalía de Castro i de l'Emigrant i la millora d'accessibilitat a diverses cruïlles de Camp Parellada i eixos de vianants.